El rellotge biològic a l'adolescència és diferent del dels adults. El pic de melatonina d'hormona, que indica que el cos ha necessitat d'anar-se'n a dormir, es dona a primera hora del matí i no a l'última hora de la tarda, cosa que altera el ritme circadià. Això explica per què als adolescents el seu cos els demana anar-se'n a dormir i aixecar-se més tard. En relació a les persones adultes, l'adolescent retarda un parell d'hores, tant a l'hora de ficar-se al llit com a l'hora de llevar-se. Per tant, són més noctàmbuls que els adults i aquests canvis en el patró de son són normals. A més, cal afegir que el seu cervell, com que es troba en ple creixement d'aprenentatge, consumeix molta energia. Tot això fa que hagin de dormir entre 9 i 10 hores, però sovint no és així. I què passa quan s'han d'aixecar abans per anar a l'institut o per a treballar? Tinc son, molta son. Em costa molt llevar-me als matins. Apago el despertador una i altra vegada. El meu cos em demana seguir al llit i no me n'adono i allà segueixo. Venen a despertar-me, però no em llevo fins que ja em queden pocs minuts per sortir de casa. Llavors, tot són presses i em fico molt nerviosa perquè no tinc prou temps. A vegades discutim al matí per això, però és que no em podia aixecar del llit. Era massa d'hora i quan arribo a classe em costa estar atenta perquè encara estic adormida. És lògic i normal que si l'adolescent no dorm entre les 9 o 10 hores, aquesta manca de descans pugui afectar a la seva capacitat d'atenció i aprenentatge, al seu estat d'ànim, al seu benestar, a la memòria, a la salut física i això li provoca estrès. Quan l'alumne arriba al matí a l'institut, el seu cervell no està al 100%. No té la mateixa frescor i l'activitat que pot tenir un infant o un adult. El seu organisme està lent, com un Windows 95 quan no acaba d'arrencar. Per facilitar aquesta arrencada i despertar-se més ràpid, es recomana exercici i moviment i que els toqui la llum del dia. Per tant, és ideal començar el dia amb educació física o, si és possible, anar caminant a l'institut. D'aquesta manera, el seu cervell s'activarà més ràpid. Quan arriba el cap de setmana i no m'he de despertar aviat, m'encanta. Llavors, no tinc la pressió de casa per anar-me'n a dormir i tinc la tranquil·litat d'aixecar-me tard. M'agrada molt jugar a pàdel, doncs si un dissabte no tinc partit, són les 2 del migdia i encara puc estar al llit. Aquell dia em sento de més bon humor i més tranquil·la. La societat no va en consonància amb el ritme circadià de l'adolescent, ja que l'hora d'entrada a l'escola és a les 9 i a l'institut l'hora d'entrada acostuma a ser a les 8. Per tant, què podem fer per desafiar aquesta realitat? Algunes idees són tenir una rutina, un horari per anar-se a dormir i despertar-se, compensar que al cap de setmana puguin dormir més, no fer migdiades de més de 30 minuts, fer activitat física diària i procurar un ambient saludable, és a dir, regular els moments i la quantitat de cafeïna, videojocs i mòbil.